inici de teoria i a partir d'ahí pues, ja anirem combinant, perquè el dia no se'n faig totes les hores de teoria, sinó anar... Sí. No, és d'Espanyes. Sí, está aquí. Muy buenas, señor. Yo tengo un apartado en rural. Entonces, para poder manejar ya los webs y tiene y abrir a tres mercados. Siempre digo, aunque un pobre, siempre son cosas. Pero bueno, y eso que la Diputación ya fue muy de temps, muchos años que están. Els tallers antics d'ocupació que n'hi havia, aquest taller té un certificat de professionalitat. Aleshores, després, les ventatges que... I, a veure, ja que sabem que els meus tecnologies, com ella, és el futur. Jo som Marc, soc de les Coves, he estudiat ADEM. D'ocupació, tindré l'oportunitat de fer un taller d'ocupació a la 8. Anar-vos i convidar-vos a obrir mires, a aprofitar-ho a tope, i no deixar les opcions en la vida, un ha d'afrontar-les en les ganes, en l'energia, en la força, i infinit l'espectre de l'univers de població que tens davant de tu. Per tant, la ventatge que porten les noves tecnologies és la deslocalització, que un pot prestar. Patrick, que ho porten. El fet que se programa un taller com este, que és un taller multidisciplinar, que igual pot ser interessant per a un historiador, per a un arquitecte tècnic o per a un músic, perquè al final l'únic que et fa és donar-te una ferramenta que et fa ser millor en el teu, cada un en el d'ell, el mestre. Precisament el que busques és això, és a dir, intentem generar-li oportunitats a la gent perquè dos a Tírits, tres a les Coves, dos a Sant Mateu, dos a Culla, pugui anar quedant-se gent jove, pugui anar desenvolupant allà un projecte professional, un projecte de vida, i que això faci de motor perquè els pobles arrenquen.